Vols guanyar una rosa i un llibre per Sant Jordi? És molt fàcil, simplement tens que publicar una fotografia de Sant Jordi amb el hashtag SantJordiRTV2015 i el dia 23 d'abril se sabrà el guanyador. A les 7 de la tarda, a la recta final del programa de Rivera TV o a través del Facebook de Rivera Televisió, per recollir-ho a l'estand de Rivera TV que tindrem a la plaça de l'Església de Móra la Nova.